Per què no hauria de fer una pel·lícula? Jo tinc moltes coses a dir. Perdona. A qui les has de dir, aquestes coses, dius? Què insinues? A ningú. No ho faig per ningú, ho faig pel cine en si. Home, això és un tòpic, no? Els tòpics són grans veritats. Idees mainstream, democràcia lèxica. Les dones no saben orientar-se. Per exemple, t'agrada aquest tòpic? Sí? I tant, un sí rotund. I en canvi els homes saben orientar-se per tu? Sí. No. L'home està desorientat, s'està feminitzant. Això ja és la peli? Bé, campeón. La pel·li és la meva orientació. Aquest és el tema. Home, tòpic, no? Com a tu t'agrada. Molt tòpic, sí. Anem? Escultor, No. acupuntor, No. alpinisme, No. ioga, No. càmping. No. Al cine? Sí. Veus, ho té claríssim. Només li interessa el cine. Quina enveja tenir-ho tan clar. Hòstia, jo potser també hauria de fer una pel·li, no? I tant, sí, tu també. Ho veus? Soc cine. Sento la paraula i el meu organisme es posa en moviment, no? Però fet tard, soc massa vell per ser cineasta. Perquè quina edat té un bon cineasta? Dius, faré la pel·li, eh? Però dins meu hi ha un cineasta mort. Escolta, tot això vols dir que no és per la Mercè? Que treballar en una productora de cine, no? Pobre Ferrés, no està bé. Què? Tu no te n'adones o què? No. Jo el veig bé, vol fer una pel·li, se sent campeón. No? La pel·li va d'un tio desorientat. No és autobiogràfic, oi? En absolut, diametralment oposat. És el contrari exacte. Perdona, què és el contrari exacte d'autobiogràfic per tu? Un tòpic, generalista. Una pel·li per fer molts diners, per ser realment famós. Famós en general o famós per algun particular, alguna exnòvia, a vegades, no sé... Què insinues? Tu et sents orientat? No. Només s'orienten els tontos. Un altre tòpic. Quan em sento perdut vaig al cine a somiar. El cine orienta. Tòpic, molt tòpic. M'agrada. Els tòpics són la vaselina de la vida. Com? Vaselina? Què insinues? Res. No sé per què ho he dit. Quin gènere t'agrada? D'amor, d'animals, d'amor entre animals. Sí, m'encantaria. Tu pots fer aquesta pel·li? La pel·li és l'orientació. Sobre l'orientació sexual. És gay. És la pel·li que t'agradaria veure? Fer la pel·li per gent com tu, per orientar-vos. L'home s'està feminitzant. Ja, però no ho he entès. O sigui, va sobre animals? Va sobre tot. És una pel·li global. Ah, sí, la veig. La veig. Animals desorientats en llibertat. Els animals en captivitat viuen més anys. Com? Vull dir que a vegades no cal sortir de la gàbia. Ah, val. Tu també creus que m'estic feminitzant? Potser... jo no hi entenc, no. No. Em trobes, home? Què et trobes? Aranya? Soc masculí. Molt. Molt. Ja. Creus que sóc gay? Què passaria si fossis gay? Que follaria amb tios. Folles amb tios? No. Llavors no ets gay. Llàstima. És que m'agradaria saber què sóc.
T'agradaria ser gay? Un poeta gay és com més poeta, no? Tot és posar-s'hi. Escolta, i això del cine t'ha vingut així de cop? Sí, les coses importants venen de cop. És un tòpic. Els tòpics són la vida. La Mercè treballa en una productora de cine, no? Sí. Sí. Sí, però no crec que em vingui d'aquí. No. No crec, seria estrany, no. No, jo sempre dic que les coses no són tan senzilles. Jo penso que podria ser. Jo sempre dic que les coses no són tan senzilles. Jo crec que les coses sempre són molt més senzilles. Va, com estàs de lo de la Mercè? Molt bé. Seria millor acceptar que la trobes a faltar. No, No, ja no penses en ella. no, hi ha moments en què no penso en ella. Sí, i tant. Hi ha hagut algun moment. Mira, és molt més valent acceptar això que no pas fer veure que ets fred i que no et passa res. Ui. Perdona. Fins ara. Ja tinc protagonista. La Madonna. Uau! La Madonna? L'home-dona. La unió. Dos en un. L'ésser del futur. Us interessa? Em flipa. Un home viu sabent que troba a faltar la seva dona i busca en ell mateix la dona. Potser sí que és una mica autobiogràfic, no? Ets tu? No. És un tio... ros. Serà molt emotiu, no? No. Sobri. En un sentit científic. Va a un laboratori i transforma les seves cèl·lules fins a convertir-se en la seva pròpia dona. Per una pandèmia sola a la Terra i per la seva transgenètica aconsegueix salvar la humanitat. Jo m'identifico amb aquest personatge home-dona. Em passa. Trobo a faltar una dona en mi, o un home, trobo a faltar alguna cosa. Jo trobo a faltar la Mercè. Uau, tio. Has fet un clic. Me n'alegro. Això del clic és un tòpic, no? He fet un clic realment tòpic. Que imbècil. I quan la faràs, la pel·li? No la faré. Un cop l'he visualitzat, no em cal gravar-la. Vols dir que no necessites demostrar-li res? Potser sí. Uau, realment en tu hi ha un cineasta mort. Ben mort. Pot ser que en mi hi hagi una dona morta?